Bona tarda a tothom, avui estic aquí per parlar-vos de Delfín de Vigan i la seva novel·la Els nens són reis. És una obra publicada al 2022 i que s'ha portat al català de la mà d'Edicions 62. Es va traduir del francès, per tant és literatura francesa i en concret estem parlant d'una novel·la que té una forma de capítols molt similar a un diari i de gènere policíac o d'intriga. Per què? Us faig 5 cèntims. Hi ha una família en què els nens tenen un canal de YouTube i es fan molt famosos. Estan molt exposats a les xarxes, tothom sap on viuen, què fan. Un dia un dels nens desapareix i a partir d'aquí hi haurà una sèrie de trama que ens portarà a poder reflexionar sobre molts temes. El primer de tots, la sobreexposició a les xarxes que patim tots, gairebé avui en dia. Doncs bé, com a aspecte positiu, crec que es tracta des d'una perspectiva interessant perquè veiem diversos punts de vista de què és l'exposició a internet i a les xarxes. Però per una altra banda, un aspecte negatiu per mi és que ha sigut massa llarg, o sigui, em sobren 150 pàgines i a l'inici se'm va fer pesadíssim. En canvi, la part final, que crec que era molt més interessant, no l'han exprimit i l'han acabat amb 30 pàgines. Doncs, com a conclusió, és un llibre amb un concepte interessant, si us va el tema, llegiu-lo, però tampoc és tant com podia semblar. Això és tot. Adeu!